Els escacs seran protagonistes a Manresa el proper cap de setmana. L'Escacs Catalonia Club serà anfitrió de la final de la Lliga Catalana d'Escacs de Divisió d'Honor que celebrarà al Museu de la Tècnica de Manresa. Els 160 millors escaquistes de clubs catalans estaran a la capital del Bages amb una gran presència de grans mestres i mestres internacionals d'aquest esport. En total, es jugaran 80 partides. El campionat podrà comptar amb presència de públic per poder seguir l'evolució de les partides en directe. L'entrada a l'esdeveniment és gratuïta. Aquesta final és una bona oportunitat per poder veure grans partides d'escacs, ja que no és gaire habitual que aquesta gran competició surti de la capital catalana. Organitzem, junt amb la Federació Catalana d'Escacs i l'Ajuntament de Manresa, la final de la Lliga Catalana, que és l'esdeveniment més gran que es fa a Catalunya dins dels escacs per equips. Seria com la final de la Champions catalana, per entendre'ns. Són 160 jugadors que venen d'arreu de tot Catalunya, és important de fer-ho, i tant la Federació com l'Ajuntament ens han confiat l'organització d'aquest torneig. El diumenge vinent també pot ser un dia important per als escacs manresans, ja que l'Escacs Catalonia de Manresa aspira a poder aconseguir pujar a Divisió d'Honor Catalana. Els manresans hauran de remuntar un 4-6 de les partides de la primera jornada. En cas de remuntada, el Catalonia tornaria, després de molts anys, a la Divisió d'Honor Catalana d'aquest esport.